Doncs jo diria ser autònom, perquè m'agrada més tenir l'autonomia, saber el que puc fer, ni que estigui fent la mateixa feina, al final és com que jo em dirigiria, no? Assalariat, perquè tens unes avantatges que sent autònom no les tens. Sent assalariat et cobreix doncs, l'atur, l'empresa, qualsevol cosa. Assalariat, perquè sent autònom has de pensar més. Personalment, ni autònom ni salariat, empresari. Potser et diria millor autònom. Potser em sentiria més satisfet amb el que he lograt a la vida, no? I tindria més independència a l'hora de prendre decisions. A dia d'avui a Espanya seria assalariat perquè la quota dels autònoms és horrible. Jo soc assalariada, però penso, si fos autònoma... És que prefereixo ser autònoma, però costa. Assalariat, perquè he vist què implica ser autònom. I m'agrada la idea de jo portar a gestionar el meu projecte, però a la vegada penso, ostres, és que són un seguit de maldecaps, un seguit de sacrificis que crec que no em compensen. Ara mateix m'he mirat si m'he de fer autònom o no, fent números, però a mi ara mateix és millor ser assalariat. Ser autònom a mi no em surt a compte. Que a la llarga segurament em faci autònom, segurament. Assalariat. Són molt menys mals de caps. Si ets autònom t'has de buscar tu la feina dia a dia i trobar les feines que et generin aquests diners. Sent assalariat hi ha un jefe que guanya més diners que tu, bastants més, però ell és ell qui s'ha de trencar el cap a buscar aquestes feines. Jo preferiria ser assalariat, perquè t'aporta una seguretat. Jo, autònom en el sentit de que estàs desenvolupant un projecte, no? Autònom. Jo pel que vull fer, que m'agradaria assalariat, perquè és més còmode. Segurament sent assalariat, perquè al final, sent autònom, ets tu el que pren els riscos, ets tu, vull dir, jo per dir, jo soc autònom, i si m'asseguressin que els meus diners els puc guanyar sent assalariat, amb la seguretat que tindré aquella feina de la mateixa manera com soc autònom, si a mi això m'ho poden assegurar sent assalariat, fos assalariat. Jo tota la vida he sigut assalariat. Ara la primera vegada que soc autònom estic molt content. Cobrant el mateix, sí. Sí, perquè considero que sent assalariat pots tindre acords sindicals, pots tindre més drets... No sé per què, em desprèn més confiança ser assalariat que no pas ser autònom, perquè ser autònom, si se't ve a pique, depens de tu i et falles tu mateix i, hòstia, la davallada és molt més forta. Si és exactament la mateixa feina, triaria segurament ser assalariat, perquè si realment disfrutaré de la mateixa manera, les tasques seran exactament les mateixes, triaré ser assalariat pel sol fet d'estar més cobert. Ja s'ha acabat el vídeo, però ara ve la part més important i és que tu em donis la teva opinió a la pregunta que he fet. Deixa'm un comentari. De fet, també, si vols que et faci una entrevista amb tu i que vinguis a xerrar aquí amb mi d'alguna temàtica relacionada amb l'economia, fes-m'ho saber. I important, que me n'he oblidat. Recorda subscriure't, donar-hi like i comentar sobretot la teva resposta. Bastant important, si no me n'oblido. Ens veiem al proper.